aseo. Gracias. La Paula em deixa d'un dia per l'altre, justament ara que està malalta. Marc, la Paula ja t'ha dit tot el que t'havia de dir. Jo no sé què vols que hi faci jo. Doncs vull que em diguis la veritat. Molt bé, t'ho posaré fàcil. Hi ha dues possibilitats, Lídia. La primera, que la Paula em vulgui estalviar el patiment de veure com s'està morint. I si és això, et demano que li diguis que les estic passant putes sense ella. Marc, que no ho entens. Jo no puc dir-li a la Paula el que ha de fer. No canviarà d'opinió per molt que jo li demani. Segona possibilitat. Està amb una altra. Tu em vas dir que m'ajudaries. Em vas dir que podíem comptar amb tu, pel que fos. Doncs ara t'estic demanant ajuda, Lídia. Com a amiga, com a psiquiatra, el que et faci més ràbia. Però tu saps què està passant. Sisplau. Em sap molt greu, Marc. No... Molt bé. I no pateixis, ja... Ja em buscaré la vida. Déu, no et destorbo més. La reunió ha anat bé. Ara suposo que ens n'anirem a prendre una copa amb els companys i... Sí, Maria, sí. El bitxo està bé? Vinga, doncs un petó, eh? Me'n vaig. Adéu. Marc, fill de puta! Collons. Estàs bé? T'he fet mal? Està la merda. És que les coses no són així, collons. S'han de parlar de manera civilitzada. Tu arribes aquí, comences a fotre'm hòsties. M'has agafat per sorpresa. Doncs no ets l'únic sorprès, perquè ho sàpigues. T'he fet mal? Que te'n vagis a la merda. Sabia que la Paula m'amagava alguna cosa, però això... Tu què passa, que no respectes res o què? Vas venir convidat al nostre casament, cabró. Què, la vas conèixer allà, oi? No. Ens coneixem des que érem unes criatures. Es vam enamorar quan teníem 11 anys. Des dels 11 anys? Sí. Després li vaig perdre la pista perquè la meva família se'n va anar a Alemanya. Ja. I quan la vas veure vestida de núvia, vas decidir fotre-me-la, oi? No, quan la vaig veure vestida de núvia, em va caure el món a sobre. Quins collons. Tu com fa que la coneixes? 5 anys. 6 anys. La Paula és la dona de la meva vida, no de la teva. En el fons tenia l'esperança que... No sé, que la Paula actués així per la malaltia, però ja veig que no. Quina malaltia? No ho saps? Com que no ho saps? Marc, quina malaltia? La Paula està malalta, Marc. Té un tumor cerebral. Que dius?